Aquí a l'esquerra, benvinguts a la volta. Hola, Girona, Hola, Girona! Girona, que no saludeu! Hola, benvinguts a la volta! Hola, què tal, com esteu? Benvinguts a la volta ciclista a Catalunya. Mira aquests, hola, Colòmbia! Hola, Colòmbia! Benvinguts a la volta! Hola, Girona! Ja deu ser la vista que ve, suposo, a 1 quilòmetre o el que sigui, deu ser la... ¿Cuántos pisos no aportan? Patrocinadores. Quatre, si queden pocs, si no se venen bé, si no... Abans sí, però no van anar a la caravana publicitària. Això, sí. I ja està. Espavila tot. Aquests catalans tiren massa, no sé què busquen. Què et sembla? Hola, què ets? Vagi molt bé. Que yo no, yo tú crees que sí.